Bona tarda, som aquí a les oficines del Club Patí Vic i avui fem l'última presentació, que és l'entrenador Gerard Pujol. Gerard, benvingut aquí al Club Patí Vic. Què t'ha fet fitxar pel Vic? El fet de tornar a casa, o sigui, tota la vida aquí, l'opció de poder entrenar al primer equip, situació complicada pel club, ganes de tirar un projecte nou endavant, i això és el que més m'ha tirat per tornar a casa. Febrer de 2012 vas agafar l'equip substituint a Figueroa, que va deixar l'equip a la primera volta sense opcions de classificació a la Copa del Rei. Tu, a la segona volta, vas assolir el cinquè lloc i classificar l'equip a la Copa de l'Afers. No, altra vegada els jugadors la segona volta van saber donar-li la volta amb la situació complicada que el club vivia. No em poso la medalla jo, jo penso que va ser la feina de tots. Ara sí que és veritat que comencem un projecte nou, un projecte en una situació complicada, però penso que l'equip que hem muntat pot crear i il·lusionar un altre cop al soci i a la gent de Vic, i amb moltes ganes. Com va ser fitxar aquests jugadors? T'ha costat molt? Ha estat el que tu estaves buscant? Costar no és la paraula, potser la falta de temps és el que ha generat haver de prendre decisions i riscos amb segons quins jugadors, però agrair-los que amb molta valentia, perquè no oblidem que tenim amb mi a Casqueda, que m'ha disparat tard en Cascanada, i tot i així van haver-hi jugadors que van apostar pel nostre projecte. Un Borja que ja ha estat aquí a la casa i que té ganes de tornar i d'ajudar al club, i jugadors joves doncs, que volen demostrar que són mèrits per l'Hockey Lliga i que aposten per nosaltres. Quin objectiu es planteja per aquesta temporada? El primer és molt simple. Jo penso que el primer objectiu que hem de plantejar és cohesionar el grup, i un cop tinguem aquest grup cohesionat, doncs, setmana a setmana anirem veient a on estem i per què lluitem. Comencem la temporada a finals d'agost, juguem l'Hockey Lliga Catalana, i què farem? Quin és el plantejament de la temporada? Tenim 3 setmanes de doble sessió. Aquestes doble sessions hi ha molta sessió tàctica perquè els jugadors coneixen i assimilin la idea que volem agafar de joc, i molts partits de pretemporada. I amb la base, amb els jugadors de la base, els juniors juvenils que tenim, comptes amb ells? Hem de tenir molt clar una cosa, que l'equip és curt. Són 6 jugadors sèniors i hi ha 2 llocs que és per ells. D'aquí el seu esforç, la seva lluita, la seva entrega, i que demostrin que poden ser-hi. I no descartem una cosa, si ells són capaços de prendre el lloc d'un jugador del primer equip, doncs, que no dubtin que passaran per davant. Quin equip tècnic tindràs? Bueno, hem agafat un físio jove, amb il·lusió, que està ficat en el món del bàsquet, però que sap del que es tracta. Després hem agafat un preparador físic que té moltes ganes, que ja m'està apretant cada dia perquè li passi més coses del que sap dels jugadors. I com a segon entrenador, Marc Burgaia, que ja era una peça que quan jo vaig estar aquí a la base, doncs, vam fer molt bon tàndem i vam lluitar amb els campionats i vam fer bona feina. Després, Gerard, la teva experiència amb un primer equip, després de Vic vas anar a Massanet, vas estar jugant a la primera nació espanyola, la vaig pujar, quan no vam deixar el repte de jugar com a entrenador en una Hockey Lliga. Què va passar? El tema sempre ha estat entrenar un primer equip Vic, després haver de marxar per buscar una sortida a nivell del nivell, anar a Massanet, tornar a tenir el mateix problema que aquí, que no dona la continuïtat que toca, perdre la il·lusió d'entrenar inclús, i la gran sort és que vaig trobar un club com l'Olot, que em va fer recuperar la il·lusió, les ganes, i aquesta necessitat de tenir hockey d'alt nivell, que ara em torna a sortir l'opció de tornar a casa i poder demostrar que podem tirar això endavant i remar tots una. Què li diries ara, ja per acabar, a l'afició? Aquesta afició que tenim a Vic, als socis, i també als nostres aficionats, als vigatans.
que, per descomptat, que li pots dir? Que nosaltres treballarem al màxim, remarem al màxim, però que la gent toqui de peus a terra, que la situació del club ha canviat, però que aquest equip, que no dubti, que des de jo el primer fins l'últim, ho donarem tot per fer que això segueixi endavant. Pues molta sort i ens veiem a les pistes, amb els resums i les declaracions teves. Gràcies.